una edició dedicada a les xarxes. Unes xarxes que poden ser físiques, virtuals o familiars, que ajuden a crear vincles. El sumari destaca un article que parla del valor humà. El valor humà és una investigació participativa sobre el treball socioeducatiu a Castell-Platja d'Aro i S'Agaró, que hem fet amb el suport i assessorament del grup de recerca, innovació i anàlisi social de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, on hem demostrat que amb unes bones relacions personals millorem la qualitat de vida i que el treball en xarxa és bàsic per optimitzar recursos, ser eficients i treballar des de la globalitat. Moltes gràcies. Ens fa molta il·lusió de poder fer aquest acte aquí perquè, com bé deia ara el regidor, des de fa uns anys la seu de la revista la tenim aquí a Castell d'Aro. Potser també per això fins i tot no ens ha fet res barrejar gairebé el nom de l'acte amb el nom de la revista, perquè ja era com a casa. Aquest vespre tindrem aquí a la taula 3 exemples d'aquesta manera de construir la ciutat des de baix. La ciutat, ja sabeu que quan dic ciutat em refereixo a qualsevol mida, no? El municipi, el poble, la comunitat. El que ara també fa servir, ja posats a anar parlant paraules de moda en anglès, l'aproximació des de bottom-up, construir de baix però cap amunt, no només quedant a baix, sinó sempre mirant cap amunt. Testimonis palpables, experimentats i sobretot n'estem segurs que més aquests testimonis que tindrem aquí seran contagiosos. La nova etapa, cada número és monogràfic i de moment hem tractat 3 temes que considerem cabdals. Aquí veieu que és una mica suggerent pel títol, poder no s'acaba de veure. La primera parlava del pluralisme i des de diferents enfocs, projectes, persones, històries, doncs parlàvem d'aquest tema. La segona, que és aquesta altra d'aquí, parlàvem del conflicte, i la tercera, que és la que ara acaba de sortir, que tenim per aquí també, de la necessitat de crear comunitat. En l'editorial del primer d'aquests números ja dèiem que Ciutat Nova vol ser com un saurí, en castellà un zahorí, que potser és més conegut, aquelles persones que van amb aquests pals mirant de trobar aigua que hi ha amagada sota terra i fer-la sortir. I a nosaltres ens sembla, també ens agrada fer servir aquesta imatge, de buscar el que ja hi ha, la capil·laritat, el que hi ha a les ciutats, els pobles, les comunitats, i fer-ho pujar perquè es vegi, posar-ho a la vista de tothom. Hola, bona tarda a tots. Moltes gràcies per haver vingut, gràcies a les autoritats locals aquí presents i totes les facilitats per realitzar aquest acte. Penso que ja ho hem enquadrat una mica, crec que tots som ciutadans. La ciutat pren forma humana a través de les nostres cares, de les nostres vides, de les nostres històries i entre tots fem realitat la ciutat i, com diu el subtítol d'aquest acte, amb innovació, valor humà, xarxa i comunitat, podem donar forma a la ciutat nova que desitgem, que en el fons tots desitgem i donar nom a l'acte d'avui. Començant per aquell cantó, la Pilar Pollatos i Anna Vinyas, que elles són educadores socials, inquietes i apassionades per la seva feina, que aquí treballen a l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro S'Agaró, als serveis socials, al centre cívic, i durant més de 25 anys ja. La Pilar és cap de l'àrea de dinamització comunitària i l'Anna també és terapeuta familiar. Elles ens parlaran d'un dels articles de l'últim número de Ciutat Nova, Valor Humà, però us vull presentar també al Joan Lacruz, amb el qual compartim un origen comú valencià i una experiència de vida que ens ha portat a viure mitja vida nostra en terres catalanes. Més de 20, tal qual tu també, no? Més de mitja vida, jo també. Molt bé. Joan és assessor diplomat, preneu nota, assessor diplomat en metafísica xinesa, filosofia taoista del Feng Shui, Research Center de Toronto. I des del juny del 2015, és aquest el motiu pel qual està aquí, exerceix com a alcalde a Campins, als peus del Montseny. Molt bé, Joan, sabrem més coses de la teva trajectòria ara. I al meu costat, aquí a la dreta, està el Josep Maria Miró. Ell de formació és filòleg, un altre punt en comú tenim, jo també ho soc.
I antropòleg, això no, com a formació no. Ha treballat en projectes molt diversos arreu del món i ara fa de consultor en innovació social digital per al canvi sistèmic. Ell s'autodefineix com antroprenedor, sumant allò d'antropòleg i emprenedor, i tenim això, no? Un etnògraf del món per pensar-lo de manera diferent. El projecte Joves Lab surt a la revista Ciutat Nova Actual, però no és l'únic en el qual ha treballat. També ens podrà parlar d'un altre que té el nom de Vincles, per exemple, per a l'Ajuntament de Barcelona. Com que, en certa manera, alguns d'aquests projectes estan explicats a la revista, en podem saber més, jo més que ens expliquessin això, vull llançar-los una primera pregunta per fer una ronda entre tots, anant més a l'arrel d'aquests projectes o d'aquesta vocació d'acció política, etc. Pràcticament és quin ha estat el problema o la situació que cadascú, amb els vostres projectes, heu volgut resoldre, heu volgut millorar i arrencat a partir d'aquesta situació inicial que heu volgut millorar, han arrencat projectes diversos. Comencem potser amb vosaltres, Pili i Anna. Hola, bona tarda. Doncs nosaltres formem part del poble, fa molts anys que tant la Pili com jo treballem al municipi i vam començar inicialment plantejant com atendríem a les persones i vam començar per atendre-les de forma molt humanista. Des dels nostres principis aquesta era la nostra inquietud. Però una data important que jo penso que tu vols veure quin ha estat l'impuls, l'impuls que ens ha motivat a arribar al projecte, doncs una data molt important va ser el 2007-2008 que es va tancar un projecte que portàvem, que jo tenia joves amb risc social, joves que tenien fracàs escolar, que estaven a l'institut i que llavors per la seva conducta els portaven a un espai que li dèiem unitat d'escolarització compartida i allò va funcionar durant uns 7-8 cursos i es va decidir que es volia fer d'una altra manera, que la intervenció es volia fer d'una altra manera i llavors es va tancar per veure si podíem fer la intervenció des de dintre de l'institut. Què va passar? Que els joves van ocupar les portes del pavelló, la gent, si tu vies aquí, potser encara no ho vas veure, però va haver una temporada en què teníem realment problemàtiques a les portes del pavelló, hi havia molta dificultat i això ens va obligar a moure'ns i ens va obligar a pensar i a repensar la intervenció. I vam tenir la gran sort de conèixer en el Departament de Justícia un equip de mediació i prevenció comunitària que treballen assessorant municipis. Llavors els vam trucar, ells van venir al municipi, ens van escoltar quina era la problemàtica que nosaltres teníem i presentàvem i llavors en aquell moment ens van suggerir organitzar-nos a treballar. Ja treballàvem molt connectats, però no de la forma ens coneixíem tots, però ens van animar a treballar en xarxa. A treballar en xarxa d'una manera com molt propera. Llavors el que vam fer va ser organitzar-nos, tots aquells serveis que treballàvem amb joves en aquell moment, estàvem serveis socials, l'institut, les escoles, joventut, l'EAP, que és el psicòleg escolar, i la policia, Mossos d'Esquadra, perquè en aquell moment, per la problemàtica que teníem, teníem la policia i Mossos d'Esquadra totalment en actiu a les portes del pavelló. Llavors, tots aquests i el Departament de Justícia ens van posar a treballar i ens van posar a treballar molt conjuntament. Això va donar una dinàmica de treball, doncs vam generar una sèrie de propostes, les vam presentar a l'equip de govern i ens van dir que endavant, que tiréssim endavant totes les propostes per tal que milloréssim la situació i així va ser. Vam posar en marxa totes les propostes, ens vam engrescar a posar projectes en marxa, a organitzar-nos de forma diferent per atendre el jove de forma diferent i per optimitzar els nostres recursos. És a dir, estem tots aquí en el territori, doncs ens optimitzem. I va donar resultat, de fet va donar molt bon resultat
perquè anys després estàvem tan tranquils que vam començar a dir que ja no treballàvem per la predelinqüència, sinó que treballàvem per la convivència. I vam començar a convidar altres companys que ja treballaven des del punt de vista de la convivència. I centre cívic, biblioteca, llar d'infants, esports... Promoció econòmica. Promoció econòmica, i no sé si em deixo algú més, es van anar incorporant en aquesta xarxa que s'ha convertit en una xarxa de relacions professionals, però relacions també humanes, que el que generen és una xarxa protectora pel ciutadà. I pels joves, pels infants, però també la mirada amb tota la resta de població. Segueixo? Afegeixo? Un cop vam veure que estàvem més tranquils i a les diferents reunions de la comissió, que poder ens reunim 2 o 3 cops a l'any, veiem que estàvem tranquils i vam decidir que podíem avaluar la feina feta i veure si realment tots aquests projectes que treballàvem d'aquesta manera, realment hi havia un resultat. Llavors, el que vam fer, com que funcionem per petites comissions i quan hi ha algun projecte a fer, el que fem ens repartim la feina, a la comissió d'aquesta investigació, aquesta avaluació, ens vam apuntar l'Anna, en Lluís Sala de l'Escola Fanals, el director, i jo, i vam dir, doncs anem a buscar algun grup d'investigadors, alguna universitat, a veure si ens poden ajudar a fer aquesta avaluació. I llavors vam anar a la Universitat Ramon Llull, és la primera porta que vam tocar. La Xus Morata, que és la cap de l'equip d'investigadors, ens va atendre, ens va dir que ens escoltaria però que no ens podria ajudar perquè teníem molta feina, però durant la reunió, a mitja reunió ens va dir que ho portaria a l'equip perquè pensava que era un tema interessant, però quan vam acabar va dir, com que jo estic convençuda, ja us dic que sí. Llavors vam venir ben contentes a explicar-li a l'alcalde que ens havia passat això. Vam signar un conveni i durant tots, portem ja 3 anys, el que ens han fet és, aquesta part d'investigador que nosaltres som de territori que no sabem, és ajudar-nos a fer la investigació però d'una manera objectiva perquè pogués tenir una validesa. I la hipòtesi ha estat que treballar des de la relació i el vincle ajuda a millorar la qualitat de vida de les persones i s'ha validat. Estem molt contentes. Molt bé, moltes gràcies. I efectivament estava buscant aquesta tesi que està recollida així, no? Treballar des d'aquest model relacional té influència en la millora de la qualitat de vida de les persones, i expliqueu, tant de les persones del municipi participants o beneficiades de tots els projectes que teniu, com dels mateixos treballadors. Sí, els mateixos professionals de la comissió, que també es va avaluar, també millorava la qualitat de vida. El fet de treballar en xarxa i des d'aquest model, que els millorava la qualitat de vida. Parlaven de que des que treballaven així era com que estàvem més relaxats, més amb confiança, sabien que cadascú feia la seva funció i el que ells traspassaven d'alguna manera o la informació que posaven a sobre la taula que es podia treballar. Parlaven molt de la diferència en treballar sol o treballar en xarxa. I en aquest punt volem conèixer també una mica un testimoni més en primera persona, no només de la part que ha portat endavant el projecte professional, sinó d'algú que ha participat del projecte. Y aquí convidem a la Elena Solano. Cuando yo vine con mi marido, que es de aquí, muchas cosas que, ya tenía sabida por él, pero ya, estaba un poco extrañando mi país y todo eso, un poco sola y esto. Pero a los 2 meses de yo llegar, me llamó Salima, que es... ¿Quién es Salima? Salima es la que está encargada de servicio y de acogida del ayuntamiento. Entonces ella me llamó y me dijo que si quería reunirme con ella para decirme de lo que podía ofrecerme el municipio a mí, que a las personas que están empadronadas nuevas los llaman para informarles de lo que se hace en el municipio. Entonces me citó para una fecha, yo fui,
me hablaba o sea, de que sí tenía que sacar los papeles. Yo le dije que yo tenía todo esto, porque yo había venido con mi marido y todo. Entonces, bueno, entonces ya quedó de llamarme de nuevo y me reuní con ella. Ya me mostró del centro cívico, de lo que se hacía en el centro cívico y todo. Me dijo que hacían una actividad que se reunían todos los jueves, que era la Plaza del Mont, que era para que se encontraran personas de diferentes nacionalidades y las personas que vivían en el pueblo. Entonces, luego, bueno, yo fui a la Plaza del Mont, conocí a Gloria, a Josep. Bueno, a partir de ahí yo me quedé participando porque después Salima me llamó para que necesitaban voluntarios en la escuela de adultos. Entonces, efectivamente, porque ya antes me lo ha explicado un poco, la cuestión es que en estos 5 años de recibir una acogida y una explicación de todas las ofertas, tú te has pasado, como aquel que dice, al otro bando y ahora estás plenamente implicada en cuántas actividades. Explícanos. Bueno, yo soy voluntaria de la escuela de adultos desde bueno, voy a hacer 5 años porque fue ya a poco de yo llegar. Y también tengo 3 años que soy voluntaria del Banco de Alimentos. ¿Y hay una asociación de mujeres por aquí? Entonces soy miembro de la Junta de la Asociación de Dona también. O sea que mira, poco, mucho. Y cada vez que necesitan un voluntario, Elena. Y aquí estoy yo. Y aquí está Elena para lo que haga falta. Sí, claro que sí. Muy bien. Con mucho gusto. Pues muchas gracias, Elena. Bueno, hem dedicat un temps a Platja d'Aro, però ara volem conèixer la realitat de Campins i tornem a la pregunta. Què va passar, Joan, perquè tu lo de fer d'alcalde ho tenies projectat des de sempre o com és la cosa? No, que va. La història comença quan la meva filla va a escola i entre els mateixos pares de l'escola comencem a pensar que el poble se queda petit i molts pares diuen que quan els nens vagin a la secundària, que han de baixar a Sant Celoni, marxaran del poble. Clar, Campins és un poble de no arribem als 500 habitants. El 2010, en qüestió de 2 anys, va augmentar en 200 habitants a causa de la crisi, hi havia molta segona residència i la gent va venir a viure tot l'any, es va convertir en primera residència i això va portar molta gent nova al poble que va crear un trasbals entre els nouvinguts i els que són de tota la vida. Llavors els nouvinguts venen de ciutat i venen demanant i de vegades exigint uns serveis que el poble no pot donar. Aleshores, parlant amb els pares, vam dir el que sí que podem fer és començar a socialitzar-nos entre nosaltres, tota la gent, perquè veiem que començaven a haver-hi divisions entre nouvinguts i de tota la vida i entre progressistes i conservadors. Aleshores, jo em trobava enmig de tots perquè tenia relació des del 2004 que visc a Campins i coneixia a gent del poble i coneixia també ara els nouvinguts, començava a conèixer els pares de l'escola i veient aquestes situacions que es creaven que en un poble tan petit no era maco, doncs vaig començar a parlar amb diferents persones, amb l'exalcalde, amb el cap de l'oposició i amb el mossèn, amb les autoritats del poble, amb el director de l'escola, i els hi vaig fer la proposta aviam, si realment us estimeu el poble, esteu disposats a treballar pel poble, però seient a la taula a parlar amb el que pensa diferent de vosaltres, esteu disposats a renunciar una mica a la vostra idea de poble per arribar a un pacte amb l'altre? I com que van dir que sí, doncs van començar aquesta mena de diàleg en el qual jo feia de moderador. Això va portar a començar a freqüentar els plens, el bar, la missa dominical, perquè són els 3 punts que allà era per poder conèixer el poble, tenies que anar a fer el cafè al bar, assistir als plens i anar a missa els diumenges. Llavors, amb això t'enteraves de què passava en el poble. I vam començar un diàleg també amb l'equip de govern.
El que passa que l'equip de govern no es va mostrar mai receptiu, ens va posar moltíssimes traves, tot tenia que ser per escrit, tot tenia que ser instància, tot era denegat i no vam saber arribar a un acord amb ells fins al punt que vam decidir ens presentem la candidatura i entrarem al govern, entrarem a l'oposició perquè no teníem molt clar que no guanyaríem. Em sap greu, però em resulta una mica difícil poder-ho explicar sense caure en la crítica fàcil de l'oposició i del contrari, que això és molt típic en política. I intento no fer-ho, però és que no em surt. Què passa? Que des de l'any 78, que tenim un règim, diguem-ne, jo li dic partitocràtic, no democràtic, però bueno, règim democràtic, sempre ha governat el mateix partit polític. I clar, nosaltres ens presentàvem per un altre. I això suposava un altre trasbals al poble. Un dels candidats de la candidatura contrària a la meva, per dir-ho així, és dissenyador gràfic i és el que ha fet des de ben jovenet el programa de Festa Major. Llavors jo vaig començar a fer d'alcalde el 15 de juny del 2015 i la Festa Major és l'últim cap de setmana d'agost. Escolta'm, Jordi, que hem de començar a fer el programa de festes. Jo? I sí, tu? Vols dir que jo faré el programa de festes? Esclar. Pensava que ja no el faria mai més. I vaig dir, aviam, que tu siguis d'un partit diferent al meu no vol dir que ets una persona del poble, ets dissenyador gràfic, has fet el programa de festes des que tens 18 anys, per què no l'has de fer tu? Bueno, detallets així se'n podria contar moltíssim, no? Què és el que va començar a desencadenar aquesta història que la gent veiés que no perquè és un partit diferent doncs les coses van a canviar de manera radical. No? Els regidors de l'oposició es queden sorpresos quan portem una proposta al ple i comencem a debatre-la i fan aportacions que són interessants i aleshores l'alcalde decideix retirar aquest punt de l'ordre del dia perquè les aportacions que ha fet l'oposició són bones i s'ha de continuar estudiant i al proper ple ja el presentarem. I els mateixos de l'oposició diuen, però vas a retirar el punt? Clar que el retiro. Heu fet una aportació que és bona pel poble, doncs retirem el punt, aportem, fem aquestes aportacions, ho estudiem, ho mirem i al proper ple ja ho presentarem. Clar, la gent no ho entén perquè a nivell polític això vol dir que t'has d'esperar 3 mesos més i això vol dir que estàs donant-li la raó a l'oposició, quan això des del punt de vista dels partits és un escàndol. Però bé, tot això el que ha fet ha sigut que en el poble ha hagut un canvi i ara un poble que no hi havia participació ciutadana per res, que la festa major, el bar i totes les activitats les muntaven entre l'alcalde, els regidors i els seus familiars, doncs ara tenim 4 comissions de gent del poble que estan treballant. Tenim una comissió de festes, tenim una comissió de l'agermanament d'un poble a França, tenim la comissió del grup de dones de la biblioteca i per tant doncs estem fent un treball de socialització, estem aconseguint allò que volíem simplement amb el dia a dia quotidià, amb els petits detalls de cada dia, que la gent ha pogut, diguem-ne, aquesta por al canvi i aquestes tensions que hi havia inicialment doncs hem pogut anar dissolvent-les i la feina continua. El Josep Maria Miró, l'entreprenedor, volem saber el mateix, però jo dic, són diversos projectes els que tu has donat forma, als quals tu has donat forma. Sempre hi haurà situacions diverses les que han provocat voler millorar la situació. Explica'ns el que tinguis més al cor o aquells projectes que més t'agradin. Bona tarda. Haig d'admetre que al principi em va costar una mica entendre què us havia d'explicar. Aleshores, parlant una mica amb el Josep i ara també veient aquestes experiències,
Em queda clar que el millor és parlar bastant des de la persona, del que m'ha passat. No? Jo des de fa molts anys que intento combinar un parell de coses. No? Aquí ella parla de l'entreprenedor, però és molt més senzill. No? És a dir, sempre he tingut una inquietud per millorar els temes de la societat, els temes socials, i per l'altra banda tinc una ànima d'innovador. No? I per tant sempre intento combinar aquest parell de coses, no? Com podem canviar les coses i com podem fer d'una manera per ser una mica trencadors i per buscar allò que és novedós i avançar, no? Aquestes dues ànimes. Això em va portar que quan fa uns anys estava a l'Ajuntament de Barcelona vaig tenir la sort i l'oportunitat de treballar en un projecte que es diu i es deia Vincles. I vam tenir un fort reconeixement internacional i us explico una mica aquest projecte de Vincles. Vincles el que volia era combatre la soledat de les persones grans. Vosaltres sabeu que aquest és un tema prou important i en un lloc com Barcelona, amb el tipus de vivenda, etc., gent gran vivint soles, pisos sense ascensor, etc., per tant, hi havia una necessitat que estava molt ben identificada. No? I aleshores vam començar a treballar una mica amb què podríem fer. I d'aquí surt una mica aquesta idea que parlava abans el Josep dels labs, dels laboratoris. No? És a dir, jo sóc un defensor dels labs, crec en això, i què vull dir que és un lab? No? Un lab podria ser aquesta reunió d'aquí. Per tant, un lab no és res més que un laboratori, és una conversa entre persones per innovar i trobar solucions que funcionen per la gent. No? I per tant, amb el lab que vam crear per Vincles, i per la gent gran, el que vam trobar és que per combatre la soledat de les persones grans necessitàvem dues coses. Una era, clar, per combatre la soledat normalment necessites gent, no? Perquè si ho fem amb tecnologia malament, no? Tots ho sabem el que passa amb la tecnologia, tot i que jo sóc un gran defensor i un gran usuari de la tecnologia, però la tecnologia per la tecnologia sabem que no ens aporta el que estem buscant. Per tant, el que vam dir, escolta, si volem combatre la soledat de les persones grans, per què no busquem els cercles de confiança d'aquestes persones? Tota persona té amics de col·legi, fills, veïns, el forner, no sé què, no sé quantos, el barri, el poble. Per què no intentem connectar, això sí, tecnològicament aquesta persona gran amb aquest cercle de confiança, que uns i altres puguin anar coordinant-se per anar a veure la persona, fer alguna cosa per ella, etc. Arran del reconeixement que té Vincles a la ciutat de Barcelona, avui en dia és un servei que ofereix la ciutat, ja dic, cercles de confiança i tecnologia, jo m'inspiro en això i començo a pensar en un altre tipus de projecte que també té a veure amb soledat, però aquesta vegada és amb els joves. I jo, inspirant-me en Vincles, començo a pensar, els joves també estan sols. Els joves també els costa saber què volen fer i què volen ser a la vida i on te volen arribar. A més, amb el tipus de societat que tenim i l'atur juvenil que tenim, és ben difícil i a més el món està canviant. Què us haig d'explicar? A quines velocitats està canviant tot plegat? El canvi tecnològic el que ens està portant. Per tant, no és de sorprendre que hi ha una desorientació general en quant a, imagineu-vos els joves, tots hem estat joves i tots sabem el que ens ha costat a vegades trobar una direcció o una intencionalitat en la nostra vida. Ara imagineu-vos amb tots aquests canvis amb 16 anys o 18 anys, el tipus de desorientació que poden portar ells i elles. I vaig pensar, doncs, per què no comencem a treballar aquest projecte, que volia ser un projecte de mentoria, en el qual ajuntàvem joves amb mentors una mica més experts i sèniors per ajudar-los a trobar el propòsit que ara en diem, per trobar allò que vols ser o allò que vols fer. El projecte va anar avançant i em vaig inspirar en una cosa que
el nom anglès no cal que el digui, és igual, però és en un procés, és a dir, quan hem de dissenyar aquesta taula o aquesta cadira, es passa per un procés que són uns passos molt concrets, no? Un procés del disseny. No? Per tant, escolta, nosaltres ho dissenyem tot, dissenyem els caps de setmana, dissenyem les vacances de l'estiu, ho dissenyem tot, però en canvi la nostra vida no la dissenyem. La deixem una mica doncs, que el que passa per davant, no? Una oportunitat laboral, algú que conec, no sé què, no sé quantos, ens fa anar cap aquí, cap allà. Però crec, i això és el que proposa Joves Lab, que trobar espais on els joves es puguin trobar i en grup fent servir aquests mètodes del disseny puguin anar trobant. Jo no dic allò, escolta, i ara ja sé el que vull fer, però sí que pots anar trobant una certa intencionalitat. Amb tu què et motiva? Amb tu, quan estàs realment passant-ho bé, què fas? Amb qui estàs? Què estàs fent? Etcètera, no? O sigui, a través d'una sèrie d'exercicis trobem allò que els agrada pel jovent. I per tant, em sembla que aquesta proposta, a més, ara jo que estic fent és l'estic intentant de portar en altres àmbits. Persones professionals que fa 20 anys que estan fent el mateix i diuen, escolta'm, m'ha anat bé fins ara, però no em veig 20 anys més fent el mateix. Com hauria de fer aquest canvi? Això costa, no? Dones que fa els últims 10 anys han cuidat els fills i diuen, ara torno al mercat laboral. Com ho faig? Com connecto? Com el faig aquest tomb? Persones que han estat en situació de presons. Han estat a la presó i ara surten. Com ho faig per trobar feina? Com el faig aquest tomb? Sèniors que els han prejubilat a 55 anys. Però jo encara tinc molta marxa amb 55 anys. Val? I per tant, a mi... Però és que jo sempre he treballat al banc. I ara com ho faig per tornar-me a connectar? Sé el que vull fer, encara tinc temps. Per tant, la proposta que jo tinc, o que Joves Lab té una miqueta, és trobar aquesta manera de funcionar amb laboratoris de joves, amb laboratoris de professionals, amb laboratoris de sèniors, amb laboratoris del que vulgueu, una mica per trobar la intencionalitat i trobar el propòsit. I això, diríem, seria una mica el resum del per què de Joves Lab i de per què estic amb tot això. Molt bé, moltes gràcies, Josep Maria. Doncs jo escoltant-vos prenia notes i me resultaven molt suggerents moltes de les coses que heu dit, no? I revisant també, ara per exemple, m'ha cridat l'atenció una frase que dieu en l'article que he publicat a la revista, que me porta a parlar de la confiança, no? O sigui, crec que és una clau en tots aquests projectes que heu explicat, la confiança que ha d'existir, s'ha de generar, s'ha de buscar, no sé, s'ha de guanyar també, però fins al punt, dieu, en un moment donat, potser referint-vos als professionals, però de dir, de tenir el valor de dir, ai sí, doncs és veritat, m'he equivocat, no? Reconèixer també una errada quan de vegades anem tan a la defensiva, no? Això ho experimenteu habitualment, una confiança en aquest grau? Quan abans us explicava que vam fer tota aquesta comissió i aquí en aquesta comissió es va generar intencionalment un clima que permetés això. Ens vam basar en teories, però el primer que vam fer va ser poder reconèixer l'altre, reconèixer que l'altre existeix. I quan jo reconec que l'altre existeix, me'l puc mirar i puc veure que potser fa coses interessants. Llavors començo a conèixer aquestes coses interessants. Passo a conèixer-lo i dic, home, doncs mira, jo tenia potser un prejudici i ara conec realment el que fa l'altre. A partir de conèixer el que fa l'altre, començo a col·laborar. I començo a fer coses, encara que siguin coses petites amb l'altre, i això genera una reciprocitat.
mira, és interessant, hem arribat una mica més enllà que no haguéssim arribat un de sol. I a partir d'aquí ja cooperem. Quan ja cooperes ja comparteixes recursos, ja has agafat una confiança amb l'altre, ja hi ha un clima que et permet, no sé, per exemple, amb Mossos d'Esquadra treballem molt conjuntament, amb tots, és que em sembla, amb totes les escoles, ja comences a cooperar i comparteixes recursos. Comencem a estar dintre de l'institut, treballant dintre de l'institut, cooperant. I l'últim pas és com aquesta sensació d'associació, és a dir, quan ja t'associes és que ja fas coses pel municipi i no importa de qui sigui, si és de la regidoria tal o de la regidoria Pasqual, no és important. L'important és que poses el ciutadà al centre i que s'organitzen els recursos per donar aquest servei. I no importa tant qui l'impulsi, sinó que ho hem fet entre tots. I aquest sentiment de ho hem fet entre tots, això ha impregnat la comissió. I jo penso que ha estat l'èxit de que nosaltres ens sentim així. I és molt gratificant a nivell professional perquè també això traspua quan treballes amb les persones. O sigui, quan li preguntàvem a la recerca a les persones si percebien que nosaltres treballàvem amb aquesta cooperació, la gent va explicar, hi ha diferents exemples, però explicaven que sí, hi ha uns índexs molt alts, no sé si és un 3,7 i sobre 4, de que la gent percep que treballem junts. Hi havia un senyor que no ha vingut, que explicava, diu, sí que trabajáis juntos, porque yo veo gente en la biblioteca, en serveis socials, en centre cívic, que a mí me da la sensación que sois las mismas caras, ¿no? I me pregunta, ¿sois los mismos o no? Llavors, aquí amb aquesta pregunta, no som els mateixos, però reben un tipus d'atenció molt similar. I això connecta amb aquesta confiança. Jo puc anar en aquest servei que a mi sé que em tractaran bé. I és com una... no sé, com un clima que... Jo afegeixo una anècdota molt divertida també, que quan jo vaig entrevistar... Jo entrevistava els joves, perquè l'Anna treballava amb ells, no els podia entrevistar perquè fos objectiva la recerca, i ella entrevistava la gent gran. I jo els joves... El primer jove que vaig entrevistar li vaig preguntar si tenia la percepció de que treballàvem en xarxa i de que estàvem coordinats, i em va dir, però va ser boníssim perquè ell automàticament diu, i tant, jo feia alguna cosa, m'enganxava a la policia i als 5 minuts me trucava la Navinyes. I llavors, clar, ells tenien claríssim que després de la policia venia ella a parlar amb ells. Llavors, que sí que realment ells ho veuen, que hi ha una manera de fer. I quan parlaves del tema dels errors, de si m'he equivocat, doncs sí, o sigui, a la comissió hi ha una manera de fer tan àgil que quan alguna cosa no funciona o no té sentit o ha acabat de deixar de tenir sentit, que en un moment determinat doncs de seguida es diu, doncs aquest projecte ja no cal, o ara fan falta altres coses, o m'he equivocat. I tots som humans. I l'error dins del model, el que ha sortit és, el que es fa és valorar l'error com a positiu, perquè ens ajuda, o sigui, l'error no és negatiu, ens ajuda a millorar, ens ajuda a revisar-nos, ens ajuda a fer les coses millor. Llavors, era una de les coses que... I de fet, vull dir, com que va néixer tot aquest funcionament va néixer d'una necessitat de dir no sé què fer. És a dir, tenim aquesta problemàtica aquí i no sabem què fer. Com que no sabem què fer, o ens posem tots a pensar, a remengar-nos i comencem a treballar plegats, i com que va néixer amb aquest interrogant, ens va obligar a treure tots els recursos que teníem tots. I llavors això penso que va ser molt maco en veure que ho podíem reconduir. Quan vam començar a veure que les coses es reconduïen, ens anàvem mirant els uns als altres i era, sí, per aquí. El camí és per aquí, o sigui que no sabem ben bé cap on anem, però és per aquí, no? I clar, com que parteix d'això, d'una acceptació de que no sabíem fer, doncs crec que aquesta filosofia ja va impregnar des del principi, no? Ve algú i diu, ostres, que tinc aquest problema, però
però pot venir una escola, pot venir qualsevol servei a dir he detectat aquesta cosa, he detectat aquesta problemàtica, ara estem fent tot el protocol de bullying. Doncs hem detectat bullying i això va néixer perquè vam començar a veure que ens enteràvem dels casos de bullying molt tard, quan els nanos ja havien patit. I llavors vam dir, no pot ser, no ens estem enterant, alguna cosa no estem fent bé. Per tant, partir de no ser ens ajuda a buscar possibilitats i a mirar i a obrir altres camins. Fenomenal, molt maco. Jo no sé si ara m'adreço al Josep Maria o al Joan, no sé, per anar canviant. Anem a canviar la pilota i així ens despertem per si algú s'està dormint. Josep Maria, jo en canvi en l'article que parla de Joves Lab he vist una cosa també que m'ha semblat molt interessant i no fàcil, la veritat. En aquest sistema de Joves Lab que deies, o en general, de conversa, que permet que surti ajudar a l'altre a trobar aquell projecte seu de vida, etc. Aquest camí, parles d'escoltar més que parlar, de preguntar més que saber, preguntes que siguin poderoses, i també d'inspirar més que donar directrius. Ho trobo molt interessant perquè dic, no es tracta, entenc, d'un guiatge, no sé, o sigui, és fer descobrir a l'altre les seves potencialitats o que ell trobi el seu camí. Sí, de fet això és la base de l'actual versió de Joves Lab. Al principi, diríem una proposta més de mentoria, el que ens trobàvem és que amb els nanos tot el rato acabàvem dient però és que hauries de fer això, i hauries de fer allò, i hauries de fer aquí, i hauries de fer allà. En anglès en diuen you should do this, you should do that. Clar, i shoot en anglès també vol dir disparar, we don't shoot, no disparem a ningú. Per tant, això del shoot, que has de fer això i has de fer allò, ens va fer repensar una miqueta el tema de dir, escolta, no anem bé. Amb això del que has de fer i l'has de deixar fer, no anem bé. I aquí una mica reconduïm el tema i diem, escolta, no, anem a fer uns exercicis, anem a jugar, anem a fer uns exercicis i anem a que ells i elles jugant, dibuixant, fent coses, contrastant entre ells, agafin compromisos i trobin allò que ells volen ser. Per tant, aquí no és allò, escolta, a casa em diuen que haig de fer medicina o no sé què, aquesta pressió, aquí aquest tema ja no hi és. Nosaltres diríem fugim d'aquella idea que per trobar una mica aquesta direccionalitat, doncs si te'n vas a Montserrat a mirar la muntanya i hi estàs 3 dies ho trobaràs. Aquesta és una manera de fer-ho, però jo diria que possiblement si ara féssim una pregunta aquí a la sala, molts de vosaltres em diríeu no ho hem trobat així. Més aviat ens hi hem trobat. Fent, quan ens activem i passem a l'acció, anem trobant coses i dius, això sí, i allò no tant. Mira, doncs ja sé, per aquí, i després d'allà cap allà. És a dir, és un trobar-se, buscar, accionar-se i agafar compromisos. Així és quan tu vas trobant aquest propòsit. I per tant el que hem d'ajudar a fer a tothom que vulgui avançar és, primer de tot, que passi a l'acció. Si no, tot està aquí dalt. I mentre està aquí dalt no passem a l'acció. Quan passes a l'acció és quan aquells plans que tu tenies, allò de la planificació, fas plans, passes a l'acció i aquells plans dius, ui, no té res a veure aquella planificació amb el que m'està passant. I allà és quan aprens. Per tant, aquesta manera de procedir ens sembla molt més, que ajuda molt més tant a joves com a adults, a professionals, a qui sigui. Molt bé, gràcies, Josep Maria.
Joan, pensant en la teva història de per què implicar-se en la política local, he pensat dues coses. Mira, una, els títols de les nostres revistes que abans s'han publicat, no? Allò de jo, tu, ells, els altres, jo, tu, ells, nosaltres, els altres i nosaltres, ha sortit també una mica quan explicaves, no? També hi ha això. I tots a taula, en acabant, sembla una mica tots a taula, no? Això una mica. I per altra part, una altra cosa que no té a veure, però que hi ha una cançó que recordo que diu no sóc un héroe, no sóc un superhéroe, no sóc una heroïna, però crec en el nosaltres. No? I jo trobo que aquest, no sé si és cert que poden ser una mica les claus de l'experiència teva ja, no? De no tant, i una mica de tots, no? De no tant un sol, sinó passar de les individualitats una mica aquest nosaltres que funciona més, no? És així, Joan, o com ho veus tu? Sí, totalment. Mira, ho dius, doncs sí, estem bastant en sintonia en aquest sentit. I ara quan estaves parlant estava pensant una frase que em va dir un dels pares que deia, clar, és que a mi no m'agrada la política. I jo li vaig dir, però és que la política ho és tot. Dic, perquè les sabates que portes, el preu l'han posat els polítics. I per tant, doncs, les normes de circulació s'han aprovat políticament i tot està aprovat, tot passa per la política, per tant, la política ho és tot. Si no fem alguna cosa, no tenim dret a queixar-nos. I em va fer notar una frase que es veu que John F. Kennedy m'ha copiat, perquè jo l'he dit moltes vegades i després m'he enterat que ell també la deia, no? I és la de no la diré textualment, però més o menys diu no pensis què pot fer el teu país per tu, sinó que pensa què pots fer tu pel teu país. Que els nord-americans ho tenen molt de patriotes. I a partir d'ahir és quan ha començat tot això també, de dir, bueno, a veure què fem, no? No, també algun laboratori autèntic, no? Dic, aportacions, preguntes... Jo crec que la part interessant dels laboratoris, permeteu-me que em faci pesat amb el tema, és la varietat de tot plegat. Mireu la diversitat de persones que hi ha en aquesta sala i els reptes que com a societat enfrontem en un poble petit, gran. És a dir, és que això de trobar noves coses costa molt, la veritat. Si us hi poseu mai a innovar, costa molt d'encertar-la i de que funcioni. I, escolta, tenim un recurs tan preuat amb la gent, però gent de tots els cantons, com explicaves tu, és a dir, gent de les associacions ciutadans. Avui dia el ciutadà també fa coses, allò els catalans fan coses, no? Ciutadans fan coses les empreses, fan coses les administracions, fan coses els col·legis, però cadascú fa coses a casa seva i mai anem al lab. El que hem de fer és anar al lab, que és com l'àgora, perquè és un liu el lab, però és que del liu és on te surt tot això, perquè si la solució fos fàcil ja la tindríem i no la tenim. Llavors, si vols solucions bones, contrastades i tal, hem d'anar al liu. I el liu vol dir els partits, les empreses, les entitats, cadascú amb la seva lògica, i hem de parlar-ne, hem de pactar, hem de negociar. Això és el lab. I és tan senzill com això. Per tant, suposo que és per tallar el gel, que després vindran tots a darrere. No, cadascú en el seu ambient veig que treballeu per un fi, diguéssim, social o una cosa que no és a nivell personal, sinó que és per l'entorn, per al vostre entorn. Quina és la motivació que us porta a fer això? Podem dir és l'ofici, però per què vau triar aquest ofici? Què us anima? Què hi ha sota d'aquest viure pels altres? Tinc
que fer alguna cosa per intentar millorar el present perquè sigui un millor futur per a la meva filla. Jo simplement vaig dir això, no li veig ninguna cosa així massa transcendental ni massa heroica. Jo simplement vaig pensar això, com a pare, tinc una filla, no soc dels pares que pensa que com que jo no ho he tingut ho ha de tenir la meva filla, no, al contrari. Jo penso que li haig de poder facilitar les eines perquè ella es pugui desenvolupar després com a persona i també com a ciutadana. I per això m'he liat la manta al coll. Però que no en tenia ningunes intencions, t'ho asseguro. I després de 3 anys t'asseguro que... Telita. Ai, doncs jo ara estava pensant, perquè vaya preguntita, doncs estava pensant que el meu va ser per casualitat, una mica, per casualitat entre cometes. Jo vaig començar com a nena en el primer casal de joves que hi havia al municipi, bueno, totes dues, i es va obrir un casal de joves, un espai on hi havia activitats i ens hi vam trobar, no, Pili? Ens vam trobar allà i va ser molt engrescador i a partir d'aquí vaig fer un curs de premonitor, però jo anava per periodista, però no sé què va passar, me va agradar tant que llavors em vaig animar a estudiar educació social i a seguir amb psicopedagogia i a seguir intentant ajudar les famílies i ha sigut així la meva trajectòria. O sigui, inicialment va ser una motivació, una diversió, una alegria de formar part, una alegria de poder acompanyar altres. Jo tenia 17 anys i portava nens de 15, o sigui, imagina't, acompanyar una mica els altres i va ser, en el meu cas va ser així, que em vaig trobar com aquí mig i molt contenta d'haver canviat el rumb. Mira, el periodisme s'ha quedat per una altra vida, jo què sé. Una mica el mateix, al anar al casal de joves, la persona que portava el casal ens va dir si us traieu el títol de premonitors a l'estiu, doncs compto amb vosaltres. Llavors vam fer això i al provar-ho, el fet d'estar nens em va agradar molt, també m'ho vaig passar molt bé i el fet també, o sigui, estudiar-ho perquè veia que al municipi molta gent havia anat venint i era un municipi que havia anat acollint molta gent i com que hi havia moltes coses a fer i era molt engrescador, no? Estar al teu poble on has viscut de petita i de jove i veure que hi ha feina a fer i motivació més aviat. El de periodista no tenia claríssim que alguna cosa amb les persones, amb gent gran també he passat uns anys molt bé. Estar amb gent m'encanta. Bueno, és una pregunta molt personal. Cal dir que estar en aquest projecte de Joves Lab a mi m'ha anat molt bé. Això d'ajudar els altres o d'estar amb els altres, de trobar la intencionalitat i tu què vols fer i què vols fer, tot això a mi m'ha anat fàbula, perquè jo també els he fet aquests exercicis i he pogut pensar. I aleshores reflexionant una mica tot plegat de la meva trajectòria, perquè casualment res del que jo predico en aquest projecte és el que m'ha passat a mi, sinó que jo he anat trobant les coses, m'hi he anat trobant, no hi havia un disseny al darrere de cap on anava, sinó que jo m'hi he anat trobant. Jo de petitet era molt trapella, per dir-ho d'alguna manera, i els anys de joventut me'l vaig passar això, disfrutant, perquè m'agradava molt disfrutar i passar-m'ho bé i tal, però de cop i volta en un moment donat hi ha una cosa que em motiva, hi ha una cosa que m'enganxa i llavors començo a pensar, ostres, com he perdut el temps, bestial, me n'adono i ho recordo, he perdut el temps, i aleshores començo a desenvolupar, o sigui, a estudiar, em motivo per una cosa, estudio, molta curiositat i tal, i jo crec que en aquests àmbits en què estic és una manera, diríem, molt egoista de ser-hi, és a dir, ho faig per mi, perquè m'agrada, perquè estic motivat, perquè tinc curiositat d'aprendre, o sigui, aquest aprenentatge que avui encara faig, potser em ve una mica de la historial, del principi que m'ho vaig tirar tot una mica a sobre, però de més endavant dic, no, ara recuperarem el temps, i per tant segueixo una mica enganxat i encara
professions. Jo penso que les nostres professions el que ens obliguen una mica és a revisar-nos i és una font d'aprenentatge molt important, d'aprenentatge com a tu com a persona, i com que estem contínuament en relació amb l'altre, doncs t'has de mirar com molt tu a veure què estàs fent, i això a mi també i ara ja parlo des de serveis socials, m'ha ajudat molt a millorar, a mirar-me, a veure què feia, què no feia, i també és molt interessant com a persona tot aquest procés. Algú més? Sí. Us vull agrair perquè m'ha encantat l'experiència de cadascú, i quan abans deien que Ciutat Nova era com un zahorí, no sé com es diu, quan us estava escoltant he tingut aquesta impressió, no? De dir, mira, és com descobrir, conèixer aigua viva, no? Vital, que esteu fent canvi social, no? Que es parla molt, però són petites coses que estan canviant, que estan generant, no sé, fraternitat, i bueno, m'ha agradat molt l'escoltar, no? Cadascú a més de diferents àmbits. I després et volia fer una pregunta o comentar, quan tu deies que m'ha semblat entendre que s'ha de passar l'acció, no? Per poder entendre què és el que es vol, no? Parlant més en el tema juvenil, no? Jo que vinc de l'àmbit educatiu, el que a vegades trobo és que nosaltres diem, aquest nano no té el cap ben amueblat, no sap ni el que... Veig difícil passar a l'acció si abans no hi ha un mínim de reflexió. I avui el tema aquest de la tècnica no ajuda gaire, perquè hi ha molta velocitat, molts impulsos, molta acció. Necessites un moment d'aturada, de saber què vols mínimament. Suposo que està implícit en el que tu deies, però per comentar-lo una mica, la necessitat d'abans de la... És veritat, després has de dir el que tinc al cap, a veure si funciona, però si no tens res o estàs molt confús o vivint en un món... Bueno, que jo penso que hi ha molta informació i molta poca capacitat d'interiorització, pot ser, no? Sí. No, és veritat el que dius. També és cert que pot ser que també hi ha molta teorització sobre el tema, que tot el rato estem parlant de les coses, no? I passem poc a l'acció. Per tant, està bé que hi hagi reflexió, està bé que hi hagi contrast i que en puguem parlar, però i en termes de disseny hem de prototipar, hem de provar coses, no? És a dir, el prototip és, escolta'm, un dia que em van fer l'entrevista els hi vaig explicar, escolta, tu vols ser metge, vols ser metge, molt bé, 5 anys d'estudiar, 2 de MIR, no sé què, 7 anys per tal, arribes al CAP a la primera setmana, cada 5 minuts, un pacient, cada 5 minuts, i al final de la setmana dius, escolta, m'he equivocat, no era això, mira que hi ha maneres de saber-ho, mira que hi ha maneres de que jo pugui tenir un tastet de totes aquestes coses, de fer un prototip, de passar a l'acció, és a dir, escolta'm, coneixes algun metge? Truca, fem una cosa, ara aquí en el grup, tu coneixes algun metge? Molt bé, me'l presentes, jo agafaré el telèfon, el trucaré, el convido a un cafè i que m'expliqui una miqueta. Hi ha maneres, moltes, vàries, creatives, de començar a passar, per tant, comprometre's a passar a l'acció en grup, a més, passem a l'acció i la setmana que ve parlar com ha anat això que t'ha dit, que no t'ha dit, etc. Per tant, està bé el que dius, entenc el que estàs dient, però també penso que a vegades aquest passar a l'acció ho fem poc i que moltes vegades en aquest accionar-se allà hi ha un aprenentatge que és que no el trobem enlloc. Una cosa com el que ha estat molts anys amb adolescents a l'institut. Jo no sé si tu estàs... Sí, doncs nosaltres abans us he explicat que vam tancar el recurs on treballàvem amb joves amb fracàs escolar o en risc, com els vulguem etiquetar. Allò es va convertir en que la meva figura com a educadora social de serveis socials va passar a formar part de l'institut. Amb la qual cosa, amb el director en aquell moment vam pactar que jo cada dimecres estava a l'institut
i l'ajudava amb tot aquest tipus de joves que tenien, doncs, que estaven més despistats, que no, bueno, i que tenien situacions personals, doncs, més complicades. Llavors jo em vaig incorporar en un aula taller que hi ha a dintre, una aula oberta, i a poc, com que compartim el municipi amb Santa Cristina, a poc hi havia menys nanos de Platja d'Aro que de Santa Cristina, i llavors ens vam com inventar uns espais que són com a assignatura, seria com una assignatura on treballem l'educació emocional, i és un espai on el que fem és estar. O sigui, ara el condueix una companya que em substitueix, però el que es van pensar i ens estan funcionant molt bé com un espai on triem una sèrie de joves a què els hi proposem que vinguin, els que més preocupació doncs, ens generen, perquè estan més despistats, perquè estan més desorientats, i tenim un grup de primer i segon d'ESO i un grup de tercer i quart. Cada dimecres plantegem això, ells surten com si fos una optativa i venen al nostre espai, i en el nostre espai el que oferim és un treball molt de passar l'acció en el sentit de posar-nos a parlar de les emocions, d'estar nosaltres, d'un espai obert on es genera un clima de molta confiança i on els nanos comencen a poder-se replantejar coses i poder pensar en què volen. Amb què volen, què no volen, a través de coses molt dinàmiques, no només de la paraula, sinó treballar també des de lo no verbal ens ajuda, treballar també des de si algú es planifica i pensa que vol fer alguna cosa, doncs també animar-lo a que la faci. Això es complementa en com que també nosaltres pertanyem a serveis socials, doncs si hi ha alguna dificultat familiar, fem les entrevistes familiars amb la família, els ajudem a desencallar situacions que permetin que es puguin direccionar, que puguin desencallar situacions que en aquell moment els estan afectant. No? I crear aquests espais és que no agafen el mòbil. O sigui, volen estar. A l'hora del pati els hem de dir que se'n vagin, perquè tenim uns coixins, estem allà molt a gust i a més, en comptes de que se'n vagin, entren. La Lourdes ho ha experimentat perquè la Lourdes és EAP i durant molts anys m'ha vist intervenir i piquen a la porta i des de direcció em deien és que han de sortir, a l'hora del pati tots han d'estar fora i clar, tots allà al refugi. Per què? Pues perquè és un lloc on jo em sento, m'escolten, parlo, soc jo, puc qüestionar-me coses que ningú em dirà, no em jutjaran. I llavors propiciar espais d'aquests pels joves per mi és bàsic. Gràcies, i podries venir. Ara convidem a l'alcalde, senyor Joan Giraut, que ens digui unes paraules, però continuem encara l'acte, sí? Alçats. Endavant, sisplau. Bé, moltes gràcies als ponents de la taula, que ha estat molt animada, i també veure aquesta sala tan plena també dona goig. Portava unes paraules preparades, però amb el vostre permís les deixaré. I evidentment m'ha agradat molt sentir el company, l'alcalde, no tenia el gust de conèixer, m'ha donat la impressió que ets un molt bon alcalde, perquè siguent un alcalde relativament jove de l'any de fa 3 anys només, jo em porto 30, no d'alcalde, entre regidor i alcalde, ells també són veterans, però a mi em va costar més d'entendre el que veig que tu vas entendre molt ràpid, el que tenia que anar a fer a l'Ajuntament, l'empatia, aconseguir aquest nivell associatiu perquè el poble no es morís, no es morís en unes situacions que has explicat molt bé. I jo m'has fet reflexionar i en aquest sentit t'han demanat per quina motivació vas voler ser alcalde, i ho has explicat molt clarament. La meva va ser també així una mica de rebot per unes circumstàncies d'una moguda també entre un poble, sobretot aquí a Platja d'Aro, que estava
bastant dividit entre gent que veníem de fora. Jo soc de Puigcerdà, no soc nascut aquí, encara que porti molts anys aquí. I hi havia unes certes diferències entre la gent de tota la vida i els que havien vingut, no? I llavors jo entenia, des del meu punt de vista, estava treballant al negoci familiar, no tota la vida he fet polític, també tinc un passat. I doncs en aquell moment aquelles divergències que hi havia i aquell enfrontament vaig veure que no m'agradava ni el que feien els meus ni potser ni el que feien els altres, no? I em va semblar que jo d'alguna manera podria o tindria la possibilitat, si és que entrava en política, doncs, de posar-me aquí i aconseguir, diguéssim, que de mica en mica, perquè no va ser fàcil, doncs això es pogués anar generant. I bé, han passat moltes vicissituds, alts i baixos i coses, i he estat a l'oposició, he estat alcalde, he tornat a estar a l'oposició, torno a ser alcalde, he tingut càrrecs supramunicipals, inclús no ho dic amb prepotència, però també per circumstàncies especials vaig arribar a ser, com molts d'aquí al poble coneixeu, president de la Diputació de Girona. Però bé, això considero totalment a part del que estem aquí parlant. Però bé, tot arreu se n'aprenen de coses, no? I aquí el poble, a part d'aquesta situació que ja he explicat, el poble en 20 o 25 anys ha doblat la població. De 5.000 habitants que érem a 10.000. Vol dir que han vingut, perquè hi ha hagut gent que ha marxat i tal, però molta gent nova ha vingut, no? I si mirem el que teníem aquí al poble, doncs a nivell d'associacions, dels serveis que prestava l'Ajuntament, etc., o sigui, la gent gran, si feia alguna cosa, era un cop a l'any, perquè al casino els hi pagava un dinar, no hi havia res més. Estem parlant de fa 20 anys o 25, fa 4 dies. I evidentment tot això s'ha aconseguit no perquè jo tingués aquestes iniciatives i aquests coneixements, sinó perquè he trobat gent com la Pilar i l'Anna i molts més, doncs que ens han anat fent veure als polítics la bondat d'anar fent totes aquestes coses, i també molts polítics que m'han acompanyat a l'acció de govern, que també els agraeixo el seu esforç i la seva visió, no? I evidentment no tenim el millor de lo millor, però si ens mirem al mirall veiem que ens falten moltes coses. Quan la gent ens comparen, veig que hi ha com una certa mirada cap a nosaltres, com si fóssim un cert referent. Estic parlant amb temes socials, el que ens porta aquí, els valors humans, que són tan importants. I evidentment, doncs, quan un entra a la política, l'orgull, la vanaglòria de sortir retratat en un diari o aquestes coses aviat se t'acaben, no? El que aguanta és el valor humà, l'escalf humà. Això és el que et motiva, i que jo encara cada dia quan m'aixeco, a vegades també tinc alts i baixos com tothom, però et torna a posar en òrbita aquest valor humà. Moltes gràcies i per molts anys. Molt bé, doncs ara sí, acabant, vull afegir un detall que m'estava oblidant i enllaça amb les últimes paraules de l'alcalde, aquest valor humà, aquest projecte Valor Humà, que d'avui en un mes es presenta un llibre, dos llibres de fet, que es publiquen, que recull aquesta experiència, no? O sigui, l'estudi que s'ha fet amb la Universitat de Ramon Llull, no?
es publica aquest llibre, Valor humà, el model relacional vincular en el treball socioeducatiu a Castell-Platja d'Aro. I també el segon llibre, que és Lectura fàcil, que explica com es treballa als serveis del municipi amb aquest model. En fi, això sobretot pels més propers, però tothom està convidat a aquest acte d'aquí en un mes que lliga amb el que acabem de fer avui. I ara sí, doncs, continuem tots amb el pica-pica aquí al costat.